les 7:30 de la tarda, finals de juliol. Pugem a Caro pel Caragol, baix l'atenta mirada del monument a la cabra hispànica, molt comú a aquests indrets, com veurem. La vista sobre la vall de l'Ebre és magnífica, tot i que la calitja estiuenca enterboleix el paisatge. Superats els 1.000 metres de desnivell, des dels plans del Mascar ja veiem el perfil inconfundible del cim de Caro, on vull anar a despedir el dia. Tot i que estèticament puguen semblar desagradables, les antenes de telecomunicacions del cim formen part del paisatge, amb els seus habitants més habituals. La capra hispànica, amb una important presència a tot el massís dels Ports, té al cim de Caro una representació més o menys habituada a la presència humana. En aquesta darrera hora del dia es mouen al nostre entorn per a veure si els donem alguna cosa per menjar abans de retirar-se. Just enfront, el Montsià. I als nostres peus, tota la vall de l'Ebre, amb el riu serpentejant, camí de la desembocadura. Riu amunt, albirem Benifallet i el pont del Llagoter. A l'extrem oposat, al nord de la desembocadura del riu, la península del Fangar i el seu característic far. I a aquesta hora, a les 8:30 més o menys, la sombra de Caro se proyecta al delta. És curiós de veure, no? Com damunt de tota la plana i el delta al fondo se proyecta la sombra de Caro. I un dia més, aquestes muntanyes veuen com se va acabant el dia. Nosaltres ho compartim avui des del cim de Caro. Aquesta és una altra de les meravelles de les Terres de l'Ebre que us hem volgut mostrar. Possiblement molts ho coneixereu, però no sé si haureu tingut la possibilitat de despedir un dia des d'aquests 1.447 metres d'alçada a sobre del nivell del mar, des del que es divisen aquestes vistes que hem vist, o fins i tot, a últimes hores del dia, el nostre poble, Santa Bàrbara, amb aquesta vista a una alçada de gairebé 1.500 metres a sobre del nivell del mar. Veritablement un privilegi i una meravella. I al igual que les nostres amigues les cabres es retiren i se'n van a descansar, nosaltres també abandonem Caro fent-se ja pràcticament de nit i amb aquestes últimes vistes nocturnes tant del delta com del nostre poble, Santa Bàrbara.